Hola, soc Sergi Rodríguez, candidat a l'alcaldia per guanyar Alcoi. El 28 de maig tenim una gran oportunitat per a donar un impuls decisiu a la ciutat i fer-la més verda, neta, accessible i igualitària. Tenim l'oportunitat de canviar les prioritats de l'acció de govern. Hem de posar en primer terme el foment del treball, l'accés a la vivenda, la cura i atenció als nostres dependents i rehabilitar les zones degradades de la ciutat, en especial atenció al centre històric. Això serà possible sols si la ciutadania s'activa, participa i dona suport a les polítiques transformadores. Guanyar Alcoi vol, com Yolanda Díaz, sumar. Som la garantia del canvi d'esquerres i transformador que requereix aquesta ciutat per a posar a disposició de la gent i de les seves necessitats bàsiques tots els recursos públics. Hem de fer d'Alcoi un projecte atractiu per a desenvolupar la vida amb il·lusió. És per això que el 28 de maig vos demane el vot a guanyar. Hem d'omplir les urnes de vots a guanyar per a tindre una esperança millor de futur.